26 entitats juvenils de la comarca han participat en la 6a edició de la trobada anual que, de nou, s'ha fet a la Rambla de Figueres amb una gran varietat d'activitats i una important afluència de visitants. Tenim 26 entitats aquí i això són ells que trien el puesto per fer i tot el muntatge i tota la història, junt amb el Consell Comarcal i l'Ajuntament de Figueres, ho portem endavant. És una cosa que és molt interessant perquè les entitats es troben entre elles i poden compartir moltes idees de les que organitzen a cada poble o cada local o tota la història. Aquesta trobada permet establir contactes entre les entitats i també donar-se a conèixer a la resta de la ciutadania. Bàsicament el que remarcaria és que és una fira, una mostra que té dues funcions principals. Una és que les entitats entre elles mateixes es coneguin, intercanvien coses, interessos i a més té un altre vessant clarament de mostrar a la ciutadania el que fan les entitats. Aquest any hi ha hagut diferents tallers, jocs tradicionals, concursos, danses, una gimcana i també diferents actuacions musicals. Des de la Direcció General de Joventut ens sembla una festa excel·lent, una festa fantàstica. Va començar arrel d'una proposta del Consell Comarcal de l'àrea de joventut, però les entitats tot de seguida s'hi van afegir i ara fa uns quants anys que tinc la sort de poder-ho visitar i ens sembla que és un moment excel·lent per elles per donar a conèixer l'activitat que fan cada any de cares endins, però també donar-ho a conèixer a la ciutadania en general. En el transcurs de la trobada s'han donat els premis del concurs de grafit celebrat a l'Skate Park i també de les diferents competicions que s'han fet al llarg de la tarda-nit.